ningú sap el lloc exacte on viuen. Ningú sap d'on venen, però fa 4 dies i a l'hora en punt han tornat a enviar els seus patges a la plaça Salvador Espriu. Aquests patges tenen necessitat d'helicòpters ultralleugers, capaços de recórrer milions i milions de quilòmetres en pocs minuts, tot i que ells porten robes una mica antiquades. De poc a poc, amb molta paciència, van recollint les cartes d'aquells nens enrederits al temps que reparteixen els exquisits caramels d'Orient. I abans que es faci fosc, tornen de nou a casa seva per tal de preparar l'arribada dels 3 Reis Mags. Melcior, Gaspar i Baltasar estan més acostumats a fer servir aquestes antiquíssimes carrosses superconfortables, que no canviarien per res del món. Com cada any, s'ha comentat que potser semblaven una mica més vells, que Melcior donava la impressió d'haver-se engreixat uns quilets. Però no és cert. Pregunteu als vostres pares si ells recorden com eren anys enrere. Aquests reis són màgics, no ho oblideu. El rei Melcior el veia molt feliç, contentíssim. Més tard afirmaria que sent una especial predilecció per Girona. En canvi, Gaspar semblava una mica més seriós. Li sabia greu no haver pogut arribar abans a la nostra ciutat per fer una visita d'incògnit, però va prometre tornar quan passés una mica el fred per conèixer els nens de més a prop, sense que ningú ho sabés. Baltasar, encara que no ho semblés, passava una calor horrorosa. Deia que eren coses de la màgia, però el que és cert és que els nens gironins senten una estimació especial per ell, i això l'omple de satisfacció. Passaran 12 mesos menys 4 dies, i els Reis Mags tornaran a Girona de nou, sense que ningú pugui saber res d'ells durant tot aquest temps. Anar-se, van voler deixar un missatge per tots vosaltres. Això sí, a la seva pròpia llengua, i van haver de buscar un intèrpret per traduir les seves paraules. Bumba, bumba. Ajala paluma, papamba, bumba. Ajala gila, imgerondam.
Hala, hahila, ahula, bula. Watch me team, 20, 23, wait, habits, wait, wait, and drinking, I wait, wait, we drink, I wait, three things. It's quite silent, out, and quite heavy. Eight, four, nights, to reach feet. Wait, the heaven wind, or like fate. La manaka tua liwa, o doloba liwa ta naba wa, alua ta baraba ina indawala naba, turua saba tiniba luaba, ja naba. Bé, els treballs han dit tots tres el mateix, pràcticament. Han dit que confiaven que els nens de Girona fossin bons nens, no només avui, sinó tots els dies de l'any, que sabien que aquest any ho havien sigut molt, que esperaven que l'any que ve ho fossin encara molt més i que desitjaven per ells i per Girona tot el millor i que ells portaven molta alegria, molta il·lusió i esperaven anar-la a escampar arreu del món, tal com estaven fent a Girona en aquest moment. Encara que a vegades us sembli advertir alguna senyal estranya que us faci pensar que estan per aquí a prop, preparant un dels seus viatges, no us ho creieu? Ells són màgics, no oblideu.